No, no ho admeto. El ple d'aquest mes de juny ha aprovat, finalment, l'adhesió de l'Ajuntament a l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència. Aquesta decisió, amb els vots favorables de CiU, la CUP, ERC i Gent pel Canvi, s'ha pres per majoria absoluta, tal i com marquen els estatuts d'aquest ens independentista. No obstant, el Partit Popular ha amenaçat amb denunciar el consistori pel pagament d'una quota de poc més de 400 euros a l'AMI abans que es prengués formalment aquesta decisió en el ple. Calamanda Vila considera que aquesta irregularitat està motivada pel compromís d'ignorar les qüestions que fessin referència al procés sobiranista que mantenien precisament amb el Partit Popular, els seus antics socis de govern. És una associació de municipis més, com és l'Associació Catalana de Municipis, com ho són altres. I per tant ho paguem i endavant. Per altra banda, l'oposició ha fet valdre la seva majoria en el consistori per oposar-se a les modificacions de personal de l'Ajuntament que proposava l'equip de govern. Entre les altres qüestions destacables, el ple ha desestimat les al·legacions presentades per Urbacer. Aquest conflicte amb l'anterior empresa de recollida de trastos va iniciar-se quan des de l'Ajuntament es va detectar un excés de 69.000 euros en la facturació. Finalment, la crispació entre Jordi Cots, regidor d'ERC, i Jaime Gelada, del Partit Popular, s'ha notat en el ple a partir d'una moció de condemna a amenaces contra el Partit Popular. Durant la discussió, Jaime Gelada ha afirmat que Josep Lluís Carod Rovira va dir que es matés a Espanya però no a Catalunya en la reunió que mantingué el 2004 a Meta. Aquestes declaracions han encès el regidor republicà demanant que es fes constar que les afirmacions de Jaime Gelada eren falses. La moció de denúncia contra les amenaces al Partit Popular s'ha aprovat amb els vots favorables de CiU, el PSC, el PP i Gent pel Canvi.